tarda a tothom. Bé, avui fem la segona sessió d'aquest cicle dedicat a la colla de Sabadell. Avui tenim amb nosaltres la Maria Campillo, que ens parlarà de Trabal, l'home que es va perdre, o l'intel·lectual que es va perdre, potser per ser més precís. Sí, la persona i l'intel·lectual, o l'escriptor. Bé, la Maria Campillo és professora de literatura catalana contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona, ara ja jubilada, però encara molt dedicada a la literatura, i sempre que pot doncs, la portem aquí perquè ens faci alguna sessió dedicada a molts dels escriptors que coneix perfectament, sobretot aquest període dels anys 30 que ha treballat especialment, també moltíssim l'època de la Guerra Civil, tot el període aquest de la Guerra Civil, i ha publicat diferents llibres dedicats a aquestes temàtiques, per exemple un que es diu Escriptors catalans i compromís antifeixista, que agafa el període del 36 al 39. També ha fet una feina molt important d'edició de reculls d'escrits de textos relacionats amb el pas de la frontera en el moment de l'exili. Un que potser no us he de parlar perquè quan va sortir se'n va fer un documentari, que és aquest que porta per títol Ale Ale, que és el que deien els gendarmes, no? Els pobres exiliats, els que marxaven, els que fugien de la guerra, no? I de les conseqüències de la instal·lació del franquisme. També un altre llibre que recull el que serien cròniques del front durant la guerra, que es diu La Brigada del Vidre. I també últimament ens ha donat una veritable sorpresa perquè ha fet un llibre deliciós, que és una meravella, un llibre de memòries, és aquest llibre, que es diu El Balneari. És un llibre que recomano perquè és una delícia, està molt ben escrit i és un llibre de records d'infantesa en aquests balnearis que ella doncs va sovintejar. Jo vaig néixer a la Madera Bona en aquest balneari. En el balneari, eh? Doncs això, aquest llibre. I clar, també dir que ha editat obra de Trabal, de Francesc Trabal, el coneix perfectament, un especialment que és el Trabal de l'exili, que porta per títol Els contracors de l'enyorança, escrits de l'exili, un gran llibre. Hi ha alguns textos que són d'una emoció, d'una intensitat. No? Recordo un que és una vocació del Vallès. No? El regidor. Ah, sí? Sí, molt bé. Som aquí. Clar que sí, avui toca de fer-ho. Molt bé, doncs això, és un llibre que és molt recomanable, com tots els del Trabal, perquè ja sabeu que el Trabal tenia també una faceta de novel·lista, hi ha algunes novel·les que ell ens en parlarà, per tant, això no cal que en fem referència, però sí que la dedicació a Trabal també l'ha mantingut, per exemple, dintre d'aquesta història de la literatura catalana, que és l'aportació més recent d'estudis de literatura catalana que s'ha fet, a més, sobretot el volum 7è, que és el de literatura contemporània. La Maria doncs, tracta la figura de Trabal, la seva novel·lística, i per tant és una actualització completa, amb un cert tall assagístic de l'obra de Trabal, de l'obra novel·lística de Trabal. També parla en aquest volum del grup de Sabadell, també em fa referència, amb un apartat que es diu el grup de Sabadell i la narrativa, humor, desmitificació i paròdia. Bé, tot això imagino que avui ens en parlarà, per tant, ja sense més pauses, endavant, Maria. Moltes gràcies, Anton. Sempre estic molt contenta de venir a Sabadell quan em convideu tots plegats. Hi he vingut unes quantes vegades a coses i sempre m'agrada molt. I em sembla que la darrera va ser en aquesta aula per un curset breu de novel·la. Bé, de novel·la dels anys 30. Ah, no, era novel·la de 3. Hi eren diverses novel·les amb una temàtica. Així? Jo, de tota manera, tinc la veu bastant forta, eh? Per gravar, va, d'acord. Bé, doncs bona tarda a tothom. Sol sota el sol, la bava li queia. Això, que és una frase de Francesc Trabal, que va donar lloc, a més, a un espectacle, que es deia això, sol sota el sol, la bava li queia. Amb aquesta frase, Francesc Trabal estableix una mena de paradoxa, una mena d'oxímoron literari, perquè
d'una banda, s'enfila amb una cosa que ens sembla al començament, ens sembla al començament que anirà de poètic, i aleshores caiem absolutament en la baba Liqueia. Vull remarcar que el tema central d'aquesta conferència serà comentar aquest estil peculiar de Trabal basat precisament en la paradoxa i també en el motiu de la pèrdua com a figura literària a través de la paradoxa. Perquè és un escriptor, abans ho deia l'Anton, que va escriure un llibre que en parlarem, que es diu L'home que es va perdre, però ell mateix, en certa manera, va ser un home que es va perdre. El van perdre com a escriptor i com a persona quan va haver-se d'exiliar el 1939 i després, amb la mort prematura a l'exili, el 1857, als 50... Jo he vist en el meu temps. El 1957, a Santiago de Xile, als 58 anys. Bé, com que tinc un temps molt limitat per parlar de tot el que el País i Sabadell deu a Francesc Trabal, a la seva tasca com a periodista, com a senyor Banyeta, com a autor de personatges deliciosos com en Captipàs i en Falsilla, com a activista cultural, com a activista polític durant la dictadura de Primo, durant la guerra i a l'exili, com a promotor musical. Jo no sé, fora d'aquesta aula, si tothom que va a l'òpera en aquesta ciutat, esplèndida per sempre, com sempre i molt ben programada, no sé si reconeix el deute que en Trabal té amb l'òpera i com ell fins i tot va mig escriure una òpera amb en Manuel Blancafort. Això seria, diguem-ne, motiu d'un tema que potser un dia hauríem de convidar un musicòleg perquè ens parlés de Francesc Trabal musicòleg. Per tant, com que no tinc temps de parlar de tot ni de parlar de la trajectòria des del començament fins al final, em limitaré a fer una mena de manual d'instruccions per a la lectura de Francesc Trabal, perquè és un senyor que va voler ser novel·lista, que es va construir ell mateix com a novel·lista i que fora de l'ambient cultural sobre el que pretenia incidir, que era Catalunya, va acabar com els protagonistes de les seves novel·les, perdent-se, com va dir en Joan Oliver en aquell magnífic record de Francesc Trabal que va escriure, diu: Francesc Trabal, crec, diu l'Oliver, va morir d'enyorament. Doncs clar, aquest senyor que va morir d'enyorament va deixar una sèrie d'escrits periodístics, de narracions, de narrativa breu i de novel·la, i sobretot avui ens dedicarem molt a aquesta faceta de novel·la. Molts els haureu llegit, però bé, no va malament repassar-les i mirar algunes qüestions. Després ens aturarem perquè pugueu fer preguntes, si voleu, o perquè pugueu fer preguntes d'aspectes com la guerra o l'exili que us poden portar a curiositats. Però el manual d'instruccions sobre la lectura de Francesc Trabal sempre és molt convenient perquè, clar, estem acostumats a llegir novel·la una mica amb els paràmetres, sobretot de la novel·la del XIX i de la novel·la realista, i molta gent que llegeix el Francesc Trabal es pensa que això és una poca soltada, o sigui, que és una cosa que no té cap mena de sentit o que és simplement una broma, una cosa d'humor. Vam tenir un exemple en un congrés, i no cito el pecat però no el pecador, amb un professor universitari que va fer la lectura, realment va fer la lectura, era molt sorprenent perquè això en un alumne de primer te l'explica
t'ho esperes, però és que era un senyor del segle XIX, era un senyor que es dedica al XIX, no es dedica... I va fer la lectura aquesta ingènua i, clar, de prendre-t'ho com si fos una cosa realista. I, clar, el manual d'instruccions sobre la lectura d'en Francesc Trabal, que se sintetitza en aquesta primera frase que he dit, en aquesta, diguem-ne, idea del que és la gènesi d'en Trabal com a escriptor, que és l'humor associat a la paròdia, i explicarem per què la paròdia no és només una bestiesa, la paròdia com a forma de revelació de l'artifici, perquè tota la literatura, fins i tot la literatura realista, no ens enganyéssim, és un artifici, i com a constitutiu de les formes narratives de la novel·la com a gènere. I encara més, de l'ús de la paròdia, i aquí és on és el centre, com a construcció autorreflexiva sobre les formes de representació ficcional. És a dir, la paròdia o l'humor no són gratuïts, sinó que vehiculen aquesta reflexió, fins i tot la reflexió del novel·lista com a escriptor, sobre què és la novel·la, sobre què representa la ficció, sobre aquestes formes de representació ficcional que anomenem novel·la. Hem de recordar, en primer lloc, que Trabal, perquè clar, parlarem de coses que tenen a veure amb la música, amb la pintura, era admirador de l'escriptor francès Jean Cocteau, a qui va conèixer, i d'ell devia aprendre sobre les relacions particulars que s'estableixen entre la literatura i altres codis semàntics, com la pintura, la música, el dibuix, el cinema... Això és molt important, perquè quan ell parla de novel·la o escriu una novel·la, sempre té molt en compte aquestes formes de representació, i les formes de representació poden ser també molt diverses. A França això s'havia fet en relació a la pintura o a la música. Ell relaciona totes aquestes formes de representació, però sobretot es dedica a la novel·la com a gènere, com a formalització de la realitat en l'escriptura i com a forma fins i tot de provar i d'investigar sobre els codis. Perdó, és que com que has d'estar pendent que graven i si no, no se'm sent, com que em moc molt, sobretot sobre els codis semàntics de la novel·la. Deia que Francesc Trabal es construeix ell mateix com a novel·lista. Dintre de la colla hi ha una mica de diguem-ne, de repartiment dels oficis, de qui fa més, qui fa menys, qui, des del punt de vista literari, també des del punt de vista d'altres coses, però des del punt de vista literari, molt. I com a novel·lista apareix, per exemple, no sé si heu llegit una de les primeres novel·les de Rodoreda, que després ella no va voler recuperar mai, però que és Crim, que al final de tot d'una novel·la Crim, que és, de fet, és el crim, és l'assassinat d'una novel·la, apareix en Francesc Trabal, que figura que es diu Marià Frena, per Trava, Frena, es diu Marià Frena, i ell mateix diu, el novel·lista va dir, i el novel·lista és sempre Francesc Trabal. Per tant, dintre de la colla de Sabadell, i això, si després puc contestar les preguntes que voleu, vull dir que hi ha coses que van directament a la Mercè Rodoreda, encara que no ho sembli, de la colla de Sabadell. En el marc aquest del repartiment de papers, ell és com l'operador en aquest espai privilegiat, que seria la novel·la, d'una sèrie d'interessos sobre el fet literari que són sobretot explicats teòricament per Armand Tubiols, del qual us parlarà en la sessió propera, que és el teòric de la colla. I d'alguna manera el que fa Francesc Trabal és aplicar a la novel·la algunes de les nocions que ells estan debatent sobre la funció de l'art, de la literatura i de la representació de la realitat en les diverses
formes de l'escriptura. Així, les novel·les de Trabal formen part del debat coetani del gènere. Als anys 30 hi ha uns debats novel·lístics. Clar, com que després vam perdre la guerra i passa el que passa, doncs no, ens hem acostumat, i ara tenim una premsa més aviat pobreta en aquest sentit, hem perdut la idea de com eren els anys 30. O sigui, de que els debats sobre el monòleg interior, per exemple, van omplir pàgines de la Veu de Catalunya, de la Publicitat, de la Humanitat, de la Revista de Catalunya, de la revista Globes Picot, etc. És a dir, era un munt de, era un món efervescent amb tendències i models molt variats que de vegades anaven els uns contra els altres, com és normal, perquè una literatura normal, els models literaris i novel·lístics no tenen per què ser tots iguals, i per tant hi ha els psicologistes, hi ha el grup de Sabadell que són profundament antipsicologistes i que pensen que el Puig i Ferreter, com que no té sentit de l'humor, no farà res de bo, perquè diu sense sentit de l'humor no es pot fer res en aquell moment, diu, en el moment de la modernitat, que és el seu. No es pot fer res sense sentit de l'humor. El senyor Puig i Ferreter no en té, i per tant les seves novel·les són una llauna, i a més no expliquen res que no s'hagi explicat a totes les novel·les del segle XIX, amb tots els respectes pel senyor Puig i Ferreter, que a mi m'agrada, en un altre model, que no és el d'ells. Per tant, ell fa el programa aplicat del que és la teoria sobre la representació literària, amb una cosa que és molt important, que és la consciència que no sempre tenen els autors i poques vegades els lectors de l'element de convenció que presideix el llenguatge. El llenguatge és convencional. Hem quedat que això és un got perquè hem decidit que és un got, però si ara decidim fer un nou diccionari i això li direm a l'IPI, doncs això ja serà una altra cosa, perquè no hi ha res que faci que això sigui un got més que un verre, que un vas o que una altra cosa. Això, des d'en Carles Riba fins a l'último de la fila, estan tots pendents de quina és el valor de la paraula, que és el llenguatge. És la matèria primera de la novel·la, és el llenguatge. Començant pel seu element més simple, que és la paraula i els seus significats. I que presideix el gènere com a institució literària que compta amb tot de coses convencionals. Uns espais, uns personatges. Si no penséssim que la novel·la és convencional, quan una amiga ens explica un ligue d'aquests que dius, nena, no li diríem això que dius sembla de novel·la. Perquè sabem que hi ha coses que són, pertanyen als codis de la novel·la. I per tant, són codis inscrits en una tradició molt llarga. Aquell novel·lista del final de Crim, que es diu Maria Frena i que és en Francesc Trabal, diu, és que ja tot està dit des del començament, diu, tot és dit a la Bíblia. Això acabarà en Mercè Rodoreda, Allò, diu, tot és dit ja des de la Bíblia. És a dir, arguments nous n'hi ha molt pocs. Allò, no hi coneix noia, no sé què, o sigui, l'aventura, vaig a una illa, em perdo no sé què, hi ha una revolució social, o sigui, però la forma d'explicar les coses ha de ser sempre diferent i depèn sobretot de la construcció narrativa i de la paraula en el seu, com a cosa més primigènia. Per tant, ha d'existir un autor molt conscient de la seva autoria, que en les novel·les de Trabal molt sovint apareix com a autor fictici, que no s'ha de confondre amb el narrador, hi ha una cosa que és l'autor i l'altra és el narrador dintre de la novel·la, i que necessita les novel·les, aquest autor i uns lectors per existir en l'alt sentit, que diria Riba, per existir en l'alt sentit, com recordaria també més endavant el seu deixeble més brillant d'en Trabal, que és en Pere Caldés,
el pròleg de Ronda Naval sota la boira, que recorda que perquè hi hagi una novel·la, i a més una novel·la sobre les correccions de la novel·la, estaràs d'acord, Anton, que és el seu millor deixeble. Per tant, els elements constitutius del llenguatge i la polisèmia, els jocs entre sentit literal i sentit figurat, tot això és importantíssim. L'operació l'any que ve, que tots n'heu sentit parlar de l'any que ve, aquell llibret d'acudits en què gent es basa en l'automatisme verbal. N'he triat un que segur que tots el coneixeu, però és aquell que hi ha un senyor molt alt amb un barret i un nen amb vestit com d'escolar amb una gorreta, però no hi ha ningú més, hi ha un senyor i un nen, no hi ha ningú més, i hi ha un diàleg. Com te dius, nen? Diu el senyor gran. Qui, jo? Sí, home. Doncs a qui vols que li ho digui? No hi ha ningú més. Diu, oh, em creia que no ho digués en sentit figurat. O sigui, a veure, com te dius, no es pot, no hi ha ningú, com te dius, no es pot dir en sentit figurat. En canvi, hi ha mil coses que es poden dir en sentit figurat, com veurem a les novel·les, i la mateixa cosa que he posat de títol, perquè aquest em va escriure que títol, ara vaig dir l'home que es va perdre, la paraula perdre té milions, o sigui, no és el mateix perdre un llibre que perdre la memòria o que perdre una guerra. Per tant, o sigui, el sentit aquest polisèmic i el sentit és constitutiu del llenguatge, i aquesta reflexió de l'any que ve es basa en l'automatisme verbal i en aquest joc que és impagable entre el sentit literal i el sentit figurat del llenguatge. És una reflexió l'any que ve sobre els personatges i els tòpics temàtics que en la novel·la recauen sobre moltes altres coses, problemes relatius a la construcció novel·lística, al comportament humà, etc. Veurem alguns exemples triats en algunes novel·les. Moltes les haureu llegides. Després, qui les hagi llegides, si vol, pot dir alguna cosa i pot preguntar alguna cosa. Probablement molts de vosaltres les heu llegides. I si no les heu llegides, peccato, i les heu de llegir immediatament tot just sortir d'aquí, perquè ja veureu que no només us divertireu, sinó que a més produeix aquesta reflexió de dir, a veure, aquest artefacte és una novel·la, i aquesta novel·la diu moltes coses, tot i que no s'assembla res als grans monuments novel·lístics que tots ens han entusiasmat des que érem joves, com anem a dir Guerra i Pau, ara que ha sortit la traducció. Bé, la primera novel·la és L'home que es va perdre, que va sortir... He portat alguna cosa per ensenyar, perquè, clar, com que ara sempre en les llibreries trobareu les edicions modernes, clar, això és una edició preciosa de la mirada que feien ells. Són unes edicions tan maques, tan boniques, i tan ben fetes, tan ben maquetades. Després, en Francesc Trabal, a l'exili, enyorarà molt aquests llibres, el fer bons llibres, no? Bé, doncs va publicar L'home que es va perdre. Aquest és un llibret de 1929 que és paradigmàtic, i per això l'he posat de títol, i conceptualment completament, és una novel·la completament tributària del llibret L'any que ve, perquè desenvolupa en forma de novel·la alguns dels principals mecanismes d'aquesta operació de la colla, especialment la reflexió sobre l'automatisme verbal i el joc entre sentit figurat i sentit literal. El protagonista, us recordareu els que l'hagueu llegida, es diu Lluís Frederic Picàvia. Clar, aquest cognom Picàvia remet a un escriptor francès, experimentació del llenguatge no mimètic, no pas del llenguatge realista, que és Francis Picàvia, que és aquell senyor que va dir, que mira, és com d'agrair, no? Va dir, no a tothom li és donat de viure a Barcelona. O sigui, va viure un temps a Barcelona i estava encantat, considerar que Catalunya era, ho considerava com el Thomas Mann, el súmum de la civilització en aquells moments. Doncs aquest protagonista, Picàvia,
és abandonat per la seva promesa. Fins aquí seria una cosa com de novel·la sentimental. Llavors, m'han abandonat, molt bé. És abandonat per la seva promesa, que es diu Sílvia, i aleshores mena una existència anodina fins que ella li regala un objecte i ell el perd. I dedica temps i esforços a buscar aquest objecte fins que el troba. I descobreix que això de perdre coses i trobar dona sentit a la seva existència. De manera, l'activitat, que l'activitat de perdre i trobar, ja sortireu d'aquí que anireu corrents a la llibreria, l'activitat de perdre i trobar es converteix en una forma de substitució de la pèrdua de Sílvia i potser l'única forma de recuperar-la, perquè evidentment per trobar alguna cosa s'ha d'haver perdut abans. No pots trobar una cosa si no l'has perdut, per tant has de perdre coses per l'alegria, diguem-ne, de trobar-les. I per ell al final ho converteix en una activitat professional, fins al punt que munta una oficina a Nova York, amb sucursals a tot arreu, però a diferència de les habituals oficines d'objectes perduts, ja perdonareu, però l'oficina d'objectes perduts és un absurd, mediteu un moment. Si fossin perdut, no serien en aquella oficina, per tant allò s'hauria de dir oficina d'objectes trobats, perquè els perduts ja no hi són. Per tant, l'empresa de Picàvia abasta tot el procés. Perdre, diu textualment, per deixar lloc a les troballes, segons els coneguts versos de l'escriptor francès Apollinaire. I doncs el personatge incorpora a la novel·la l'autèntic sentit de la preocupació contemporània entorn de la identitat canviant associada a la pèrdua, que culminaria amb el trobar-se, l'aspiració de trobar-se un mateix perdent-se del tot. Aleshores, en una corba ascensional, es perden cases, monuments, vaixells, parlaments amb els diputats cedins, un tren de vapor de 14 vagons, un circ completament muntat, una, diu, famosa tela que representa una casa de pagès d'un tal Miró, evidentment. El lector, perquè si és un tipus de lector culte ja sap que és la Masia, clar, diu, es perd una casa de pagès d'un tal Miró. I apareixen aquests objectes que s'han perdut en els indrets més insospitats. 18 avions són trobats en els llocs més remots de tots els continents, a més de Castelldefels, on en Francesc Trabal i l'Antoniette Bordesvieille, la seva dona, tenien una caseta. 5.000 criatures xineses, que també s'han perdut, apareixen a Mèxic, i fins i tot s'estiren aquestes figures del llenguatge. Vol fer perdre la memòria a algú o fer perdre el seny a algú. O perdre una guerra. A Picàvia, Cordeix, diu, la batalla més fenomenal possible per poder perdre-la tot just lliurada. Quan casualment torna a trobar Sílvia i s'hi casa, l'idili, la vida quieta, sense agitació, etc., no duren perquè vol tornar a perdre-la per trobar-la, per tornar-la a trobar. I per tant, el gust pel joc, que no deixa de ser el gust per l'artifici, és a dir, el gust per la novel·la, que ja hem quedat fa una estona, que era un artifici. S'imposa sobre la causa primera i l'abandonament acaba de liquidar en la primera novel·la, després la gent ja el coneixia més, qualsevol possibilitat derivada o remota d'una lectura referencial. No podem llegir això, o sigui, no podem dir, és un codi que no ens permet dir com pot ser que es perdin 5.000 criatures xineses i vagin a parar a Mèxic. O sigui, preguntar per la versemblança en aquest codi és com per preguntar si llegeixes Alícia en Terres de Meravelles perquè parlen els conills. Vull dir, tu has de crear un codi, un món novel·lístic i ser-li fidel, ser-li lleial. Potenciant a més la iconografia derivada del surrealisme, el protagonista, en una acció que remet al manifest caníbal de Picàvia, devora Sílvia, se la menja. Després emprèn una operació radical i definitiva que és perdre's ell mateix i que ningú estigui interessat a trobar-lo i per tant porta a terme de manera literal un dels tòpics novel·lístics
més que ara, que ja mateix esteu pensant per allà, ja veig que rieu, els que riuen vol dir que ja ho han pensat. Des del romanticisme fins a la idea aquesta de l'amor fou, dels surrealistes passant pel realisme psicològic, què és perdre la dona? Quantes novel·les heu llegit des d'antiga o del segle XIX en què les dones moren o se suïciden o es casen amb un altre? O estan al salt amb una altra i fugen, o sigui, el perdre una dona, que és la mort de la seva vida. Bueno, Picàvia acaba, que és un personatge de novel·la que ha perdut una dona, al començament, ell, al final és un home que es perd a causa d'una dona, és a dir, per entendre's fa un Julien Sorel, no? Es perd a causa d'una dona i per tant acaba la paròdia, diguéssim, en el mateix lloc on ha començat. Clar, aquest joc d'identitats es desplega també en una altra novel·la que no l'he portada perquè és igual que la portada és igual que aquesta, la primera, que és a Judita, que és de l'any següent, el 1930, que és un exercici literari en forma de conte moral sobre la morfologia del desig amorós. Aquí és on es va començar també a fer una mica la fama d'escriptor eròtic que el va acompanyar al llarg de tota la seva vida i que de vegades gent, crítics molt del realisme, no acabaven d'entendre de què anava tot això, no? És un tema novel·lístic de caràcter canònic el que presideix Judita, que és la dicotomia entre l'ideal amorós i la seva frustració. Això és un tema canònic des del començament de la novel·la moderna, és a dir, des de Madame Bovary, passant per la Regenta, entre nosaltres Laura, les ciutats dels sants, etc. És a dir, és un tema molt comú a la novel·lística, que de fet remet a l'ideal realitat que està en el començament de la novel·la moderna, que és el Quixot, a la dicotomia entre ideal i realitat, sigui quina sigui, aplicada a l'amor, diguem-ne, és en la modernitat. Rodoreda Smil també han parlat d'aquest tema, etc. Són unes cartes, per tant, aquesta qüestió confessional i la creació d'uns caràcters, d'uns personatges que actuen en conseqüència, però que es veu molt clarament que els ha creat l'autor. O sigui, hi ha un autor fictici que, molt conscient d'haver de crear uns personatges que han d'estar d'acord amb aquesta idea. O sigui, la idea és... jo tinc un ideal, que en aquest cas és de dona, i aquest ideal em fracassarà. I per tant, figurants, diu, llegeixo textualment, d'un vast panorama d'excel·lents valors manipulats per un esperit misteriós que jugava amb nosaltres. En efecte, els protagonistes estan obsedits, ell i ella, per representar el paper d'amants ideals que els paradigmes artístics, literaris, pictòrics, cinematogràfics, musicals, sancionen. És a dir, volen ser els amants ideals. Ja, no, com que no tinc temps, no dic la modernitat d'això en el món d'avui a través de les representacions, diguem-ne, del món digital, m'estalvio el tros pedagògic. Diguéssim, però que té una actualitat absoluta. Bé, doncs ells volen fer de mans ideals, perquè a veure què diu la literatura, que hem de ser uns amants. Bé, doncs per tant, la narració recorre tota la bateria de tòpics de la tradició occidental. Des del platonisme, l'amor com a malaltia, l'amor com a forma incompatible, si m'he enamorat i no puc fer res més perquè estic absolutament obsedit, i diu els efectes d'un vertigen contra el qual la naturalesa humana no pot oferir cap resistència. O bé a la idea del bes com a màxima expressió de l'erotisme, que després es transforma fins i tot en les formes d'antropofàgia pròpies del surrealisme. I, a més, parodia també les tècniques d'aquest tipus de novel·la, per exemple, de la novel·la psicològica sobre la idea dels amants perfectes.
parodia allò que en diem la memòria afectiva, que ja sabeu què és, no? La memòria afectiva proustiana, que és la coneguda imatge aquella del començament de la recerca del temps perdut, que el narrador suca una magdalena en una tassa de te i no és que aleshores recordi el seu passat, sinó que li ve exactament, diu, i em va venir la tia Leoni i el poble i el parc del senyor de Suan, tot va sortir de la meva tassa de te. És a dir, que la memòria afectiva no vol dir tant recordar una cosa com reviure-la, com si fos present. Això és el que fa el Proust. Va, anem al treball. Clar, això són formes de sensorialitat. Clar, el Proust, diguem-ne, la memòria afectiva depèn del sentit del gust. En aquest cas és el sentit de l'oïda. En el meu, en el balneari, és el de l'olfacte, claríssimament, com es veu fins al final. I aleshores diu diu, quan Yasha, que és un dels personatges de la novel·la, ens oferia aquella melodia de Szymanowski, per una associació indefinible, revisquérem davant meu aquestes altres sensacions, amb la mateixa força de quan les experimentava per primera vegada. Dius, carai, és la teoria, no? O sigui, aquí hi ha una cosa... I sol sota el sol, la va venir aquella. I si en aquell instant arriba a caure un llamp, o dos, i ens mata, per exemple, no hauria sabut explicar després en quina d'aquelles impressions la mort m'havia replegat. Clar, fixeu-vos que aquí el que hi ha és un decalaix bé donat per la força del llenguatge, pel to i en aquest cas també pel registre. És a dir, comencem en un registre absolutament literari i de seguida l'abandonem per distanciar-nos, com si fóssim objectius amb el tema que estem tractant. El desenvolupament, diguéssim, a ultrança de la representació amorosa requereix que els amants, ja ho podeu suposar, persegueixin un paradís de somni. Totes les agències de viatges viuen de retorni vostè a la seva lluna de mel a partir d'un paradís de somni a totes les llunes de mel possibles. És a dir, el paradís de somni és un tòpic literari incorporat també als costums, incorporat a la societat i, naturalment, ells volen un paradís de som. Ja diuen, el nostre amor requeria un marc a posta. I el troben en una platja de Califòrnia on poden ser sols al món com Adán i Eva. Però com aquests, perquè tot està explicat a la Bíblia, ja ho deia el novel·lista de crim, tasten la fruita prohibida, tasten, tenen relacions i aleshores l'amor somni es resol en sexe realitat. I tot el preludi intens de sensibilitat i erotisme del vers es transforma en una sinfonia banal protagonitzada per uns personatges que són ells però com degradats. O sigui, són ells però entontats, diguéssim. Ja no són Lídia, no, sinó que es diuen, són una espècie d'abominables a Judit i Abrahamet. Juditeta i Abrahamet. I aleshores es diuen Juditeta, Abrahamet, en aquestes coses. No? Aleshores hi ha aquesta consideració, diu, Lídia i el seu estimat han fugit i ens han deixat a nosaltres. És a dir, els personatges són conscients de que el canvi de nom, perquè això anirem a una altra cosa després, si és que el nom fa la cosa, el canvi de nom també produeix el canvi de personalitat. Lídia ja és Judit i ell és Abrahamet. I, per tant, seguint el mite bíblic, el pecat del coneixement, en una excepció també polisèmica, el coneixement del nom, la informació sobre el nom, però també el coneixement en sentit bíblic, que com que tothom és gran aquí, no cal que l'expliqui. Mira, primer sempre haig d'explicar què vol dir coneixement bíblic i després riuen molt. Doncs els treu aquest coneixement, diguem-ne, els treu del paradís
i que passa a ser un altre tòpic literari, el paradís perdut. Passa a ser el nostre paradís perdut, que també és en el sentit d'allunyat i en la seva versió figurada de matriu bíblica. Així, el pecat de coneixement es desencadena per la seva versió rebaixada, que simplement és la informació, o sigui, el narrador i el narrador protagonista veu que que Lídia ja és Judit i que el nom fa la cosa i que és en virtut d'aquesta nova identitat que es produeix la culpa, el coneixement carnal, el coneixement bíblic en definitiva. Diu, aquella nit Judit, no Lídia, fou meva. Judit ja no respon quan li crida Lídia i per tant el misteri que sostenia la il·lusió s'ha esvaït i novament transformada, ara en Judita cada vegada és més grotesca i seguint la iconografia pictòrica no realista es grata com aquells quadres en què apareixen personatges distorsionats, es grata els ulls amb un peu i convida a l'allunyament perquè és un monstre, s'ha convertit en un monstre. Diu, a poc fugia d'aquell monstre. La progressiva multiplicació de les dues identitats s'acaba presidint un paradís que queda convertit en un autèntic infern, en el seu contrari, perquè, diu textualment, hi ha moments a la vida en què una paraula, justament Judita, que és el títol del llibre, pot traduir una catàstrofe. Bé, tenim això, una altra cosa de que el nom fa la cosa, la tenim en la següent novel·la, perquè clar, quan un... Espero que aquí ningú es digui... Algú es diu Sánchez, aquí? Vale, així no ho fem. Perquè clar, clar, jo em dic Campillo, que ja em sap greu, diguéssim, però... Però clar, dir-se Sánchez, que a més és Sánchez. Sánchez, dir-se Sánchez, doncs clar, doncs, és clar, no és el mateix que dir-se Puig de Líbul, anem a dir. Aleshores, la novel·la que segueix, que és Quo Vadis Sánchez, estrafà una novel·la de Sienkiewicz que va ser molt famosa en el seu temps, que es deia Quo Vadis, novel·la dels temps de Neró, que era una novel·la, ara ja no, però quan nosaltres érem joves, tots plegats, fins i tot en van fer una pel·lícula del Quo Vadis, va tenir molta fama, ara n'hi ha 700.000 d'aquest tipus de novel·les pseudohistòriques i no sé què, hi ha 700.000 a cada cantonada. I l'havien traduït a la Maria Carme Nicolau per la Biblioteca de la Dona Catalana. Aleshores, aquesta Quo Vadis Sánchez va aparèixer a la novel·la de Trabal a unes edicions que eren vinculades a un diari esportiu, que es deia La Rambla, setmanari d'esport i ciutadania, que és dedicada al seu fundador Josep Sunyol i Garriga, que probablement molts de vosaltres sabeu qui és i que també és un home que es va perdre. Que es va perdre el front. O sigui, això és una casualitat, però com que ja hem quedat amb mil discussions que la vida només fa que copiar la literatura i no a l'inrevés, com ja sabem tots, doncs les coses passen així. Bé, doncs aquest era el president de la Federació Catalana de Futbol del Futbol Club Barcelona i el llibre va ser considerat, potser per aquests lligams, per la crítica del moment, com el primer assaig de novel·la esportiva. Aleshores hi havia com uns molts subgèneres. Hi havia el subgènere de novel·la cinematogràfica, el subgènere de novel·la esportiva, etc. I també fou valorada justament perquè feia els tòpics inherents a la novel·la esportiva, aquest gènere, començant per al protagonista que era un antiheroi de l'esport, bé, jo diria que era un antiheroi de la vida en general, i per les impagables consideracions sobre una cosa que estava molt de moda, que és la importància de la cultura física, la moderna pedagogia, que fomentava molt, entronitzava molt la cultura física, i ell fa com una... és una cosa moderna, diguem-ne, i ell fa com una hostilització de la modernitat des de la modernitat, perquè parodia molt això. I Trabal aquí insisteix en les constants metaficcionals vinculades al gènere, com per exemple, és una novel·la molt al·luvial, potser la més fragmentària, insereix com una mena d'acudits, com una mena de microrelats dintre de la novel·la
dirigida directament al lector i una mica tributària del que havia estat la seva prosa periodística. Com ja sabeu, i el lector, aquí és important saber que hi ha un contracte amb el lector i un contacte també amb el lector, que s'entén que coneix algunes coses. O sigui, el lector d'aquesta obra havia de saber, i potser era subscriptor, de la col·lecció Bernat Metge de clàssics, que en aquell moment que feien tota la col·lecció de clàssics, que potser alguns de vosaltres conserveu de la vostra família, i que l'havia pagada el senyor Cambó. I per tant, això és un coneixement que se suposa en el lector. I aleshores, bé, diu, un dels personatges diu: qui dius que és aquest Bernat Metge? I diu l'altre: és un que va pagar la carrera de Cambó. I ara ell li explica la història amb aquests llibres. Va, això sembla un acudit de l'any que ve. Diu: i aquest, i Sèneca? Què vol dir Sèneca? Diu: ben bé no ho sé, però deu voler dir alguna cosa, com ara pròleg, crec. Vull dir que a veure, en Francesc Trabal va ser en els anys 30 el rei del microrelat. O sigui, des del periodisme de Sabadell era el rei del microrelat. Avui dia, i no puc perdre temps perquè si no acabaré, però avui dia els reis del microrelat són els anuncis de Casa Tarradellas. Home, mireu-los bé, són autèntics microrelats on passa tot. Bé, doncs no ens ho podem estendre, que tindria molt de gust, però en els anys 30 això és un microrelat que està dintre de la novel·la. Ara bé, la paròdia se sustenta també en el gènere de les novel·les d'aprenentatge. El Chánchez és un infeliç, per més es diu Chánchez, és un infeliç tan vulgar com el seu nom, ja hem dit que el nom fa la cosa, que creu trobar la seva autèntica vocació en l'esport, diu, perquè tothom ha nascut per un esport o altre. Això és una paròdia de nen, estudia alguna cosa, que tothom serveix per una cosa o altra, que es deia aleshores. Que és una frase paròdica, i després d'un procés imparable que passa per tota mena de provatures fracassades i frenètiques, diu, recordava vagament un film de Charlotte. Això està dient als anys 30, vull dir que són gent molt informada. Acaba com a campió mundial en el joc de la baldufa. Aleshores, així personifica un destí comú, perquè tothom cobem un Chánchez o altre que vol reeixir en alguna cosa a la vida, no? Volem fer, jo què sé, fer una casa, fer alguna cosa. I per tant segueix aquest el camí que el porta d'aquí sap on, i que no acaba fins qui sap quan, en una mena d'apoteosi final vinculada al grotesc que envolta la cultura de masses, i que demostra que lluny del lliure albir, allò que fem els humans ja no és allò que fem, sinó simplement allò que ens passa, i ho diu literalment així. L'experimentació del Trabal en el camp de la paròdia novel·lística prossegueix en les seves obres posteriors, que estableixen variacions, com variacions musicals, en temes ja assajats. La diversitat d'identitats que veiem a Judita, i la diversitat que inclou la paraula dona, és parodiada a una dona com les altres, que recolza també en la noció romàntica d'excepcionalitat, perquè aquí no podem dir que es digui Chánchez, es diu Arenia, que figura que és un nom fantàstic per ser una heroïna d'una història d'amor considerable. Però resulta que aquesta Arenia l'únic que té d'excepcional és el nom, no té res més. I aleshores hi ha el caràcter dual aquest de la feminitat, que s'ha establert amb Lídia i amb Judita, a l'altra novel·la, i diu, textual: hi ha dones que ploren perquè el sol es pon, i d'altres perquè la minyona ha trencat un vas. Per tant, sempre hi ha aquesta duplicitat d'identitats que regeix també la vida sentimental del protagonista, que es diu Carol, de la novel·la del 33, hi ha homes que ploren perquè el sol es pon, que s'enamora d'una tal Fausta i que acaba en un manifest antiromàntic en el sentit banal del terme.
Fausta i Carol no s'adonaren que el sol es ponia, perquè molt abans quedaran profundament adormits, nus, agafats l'un a l'altre. Carol roncant a l'espatlla de Fausta. Fausta la boca badada, com morta, els peus morats de panxa en l'aire. Clar, com a novel·la romàntico-sentimental, doncs més aviat no funciona. Ara, hi va haver un moment, en Francesc Trabal en el seu moment va ser una mica malentès per la crítica, menys per la crítica més cultivada, el Ramon Esquerra, etc., Carla Riba, el Josep Carner, però molts dels crítics del realisme l'entengueren poc i figurava que el començaven a entendre a partir de la publicació de Valls, perquè figurava que tenia una lectura, diguem-ne, més acostada a una lectura realista. Va ser Premi Creixells i consagrava el novel·lista Francesc Trabal com el temperament literari més original del moment. Els crítics van llegir l'obra amb lleugeres variants com a novel·la d'iniciació en la qual l'erotisme i l'evolució del protagonista, un fascinador zeni, devingut seductor, que assenyalaria d'una banda un tema canònic, el de la formació de l'heroi, que és un tema des de sempre, des de l'educació sentimental fins a l'home sense qualitats, fins a tot el que vulgueu, el tema canònic de la formació de l'heroi i del seu fracàs moral. I de l'altra marcaria la, diguem-ne, la variació a través del canvi. El crític Ramon Esquerra, un crític molt ben informat que també va desaparèixer al front, és que clar, aquest món del qual estic parlant a la postguerra és un món desaparegut, ningú no se'n recorda, això en parlarem un altre dia. I diu, el crític Ramon Esquerra deia a La Veu de Catalunya l'any 36, on passa de la facècia a la caricatura, de la tragèdia a la poesia, d'una manera lògica i insospitada alhora. I la crítica també constatava, sustentada en el giravolt de molts personatges femenins que volten a l'entorn d'aquest seductor que es diu Zeni, i valorava la novel·la pel que té de crònica d'una època i d'una classe social, que és una lectura que es pot fer també, no és una lectura que invalidi l'altra, és a dir, hi ha uns referents socials i culturals en relació amb la imatge sofisticada i cosmopolita que reflecteix aquests anys, la d'un moment de la vida barcelonina particularment brillant, aquests anys del 35 al 36, que són, és la punta, i després caiem i ja no ens aixequem mai més, però la punta aquesta dels anys 34, 35, 36, dels anys de la proclamació de la República, després de, malgrat tot, del moment de la dictadura i de la resiliència contra la dictadura Primo de Rivera, vull dir. I després aquests moments del 35, 36, que és la punta d'allò que potser vam poder ser i que després no vam ser mai a causa de la guerra i de la derrota. Per tant, té una arquitectura musical que respon al títol i que és una cosa que es feia. L'any 28 Huxley, que és un autor molt popular, aleshores s'havia publicat allò de Point Contra Point, i també està edificada sobre la metaficció, sobre el palimpsest literari, amb personatges que emprenen l'aventura amorosa, admetent que això és una cosa bàrbara, o debaten, per exemple, entre tradició i modernitat, contraposant Beethoven a Erik Satie. Això és vol dir que estem en un arc de civilització. O sigui, parlar de l'Erik Satie amb normalitat, amb una novel·la que guanya el Premi Creixells, en aquell moment, a mi mateixa cada vegada que ho explico, a mi hi ha coses que cada vegada que les explico meravella, o sigui, cada vegada que penso en una cosa com l'any que ve, o en una cosa, o en la Ronda Naval sota la boira del Caldés, o així, dic, a veure, però és que, o sigui, nosaltres hem fet coses, o sigui, hem fet coses, el que passa que com que sempre estem complexats de tot, bé, doncs, aleshores, la novel·la té com tots els els cinc capítols són com un vals, preludi, invitació al vals, divertiment, vals, final. I manlleven la terminologia musical, concretament el vals vienès, que inicia i clou la trama amorosa i els diferents estadis de creixença de Zeni. I que acaba amb un vals esfereïdor
tocat per un diu violí miserable al Gran Hotel de l'Illa Margarida de Budapest. Però, malgrat que el vals es giravolta al revés, Zeni no aconsegueix aturar el temps en l'edat de la innocència i no pot retenir el personatge, perquè és un personatge, que els altres han fet d'ell. És a dir, que ja escapa fins i tot el propi autor, perquè és un personatge construït absolutament pels altres personatges. La imatge de seductor és construïda a través de tots i, per tant, és engolit pel ritme frenètic de la dansa, ballada amb tantes parelles com versions d'ell mateix li atribueix la múltiple identitat femenina que inclouen les distintes noies que el representen. Per tant, també és una novel·la sobre la identitat múltiple. És a dir, que en el terreny més simple, per dir-ho d'alguna manera, representaria la construcció identitària que tenim, no el que nosaltres ens pensem que són o el que algú diu, sinó les múltiples identitats que la resta de les persones ens poden concedir a nosaltres mateixos. Per tant, la nostra identitat no és fixada, és múltiple, perquè a una persona li podem semblar una cosa i a una altra li podem semblar una altra. Ara, l'antologia de parelles de ball que és un ventall ample d'una tendra ingènua, una experta madura, ternural, que corresponen també a diferents tipus de relació eròtica i que podrien encetar altres tantes novel·les. El tema no és tant, potser, la passió amorosa, per una que es diu Raya, sobretot, com la idea de l'amor. És a dir, és una novel·la sobre la idea de l'amor que va des de la més gran idealització, l'amor per fama, i per tant construeix el personatge de Raya, es construeix com un personatge directament literari, perquè a més aquest personatge practica l'escriptura epistolar i mor en plena joventut, com és diguem-ne gairebé prescriptiu en una heroïna pretesament romàntica, que ha de morir o d'amor o de malaltia o de tisi o de tuberculosi o s'ha de suïcidar o el que sigui que hem dit que és els tòpics, diguem-ne, de la novel·la. De tots els temps. El tema, la passió amorosa com a ideal, vincula també les seves realitzacions amb el motiu musical. Un crític molt interessant que havia estat signant del Manifest Groc amb en Salvador Dalí, Lluís Montanyà, diu que la prosa de vals, ho diu a Mirador l'any 37, és la metàfora en un altre idioma que l'autor oblida potser de traduir. Com si Trabal, prosèlit de les idees musicals del grup El Sis, el grup de músics El Sis, francès, que és una mica paral·lel als, després El Cinc d'aquí, entre els quals hi haurà Manel Blancafort, que ha de fer l'òpera amb el Trabal, etc. Com si Trabal, prosèlit de les idees del grup musical, volgués portar a terme un exercici que seguís aquella màxima de Francis Poulenc, escriure amb música, i d'aquí el vals. I per tant, torno al Cocteau i aquesta idea, diguem-ne, de les diverses arts que poden explicar formes de representació. Aleshores, em queden 3 minuts per anar a l'exili. A l'exili, a Santiago de Xile, Trabal va manar una activitat diversificada, va escriure narrativa curta, sovint encoberta de prosa periodística, però moltes de les narracions que hi ha en aquest llibre que us he ensenyat, Els contracops de l'enyorança, són com narracions curtes sobre el tinc aquí, sí, aspectes dels xilens, de la ciutat de Santiago. Té articles boníssims sobre baralles de galls, que també surten fragments en castellà, de les coses que veu d'una societat absolutament diferent de la que ell estava acostumat. I una novel·la, Temperatura, que va publicar el 1947 a Mèxic. A veure, anem a Temperatura. Temperatura és una distopia autèntica i magnífica, concebuda, ja sé que això no, molta gent no diria que no, perquè ha tingut molts detractors, no li agrada a ningú.
mateixa Rodoreda va dir que era un ou ferrat sense oli. Vull dir, perquè la temperatura li agrada, em sembla que li va agradar en Triadú, potser, i després, clar, ens va agradar l'autònoma a la colla aquesta de nosaltres, el Balaguer, el Marrugat i tot, clar. És perquè és concebuda com a testamentària i edificada sobre la metaficció. D'una banda, desplega una enciclopèdia de tot allò que la seva novel·lística anterior era destinat a dinamitar el pacte convencional amb el lector. A recordar-li allò, torno al començament, que no està llegint la realitat, que està llegint una novel·la, i que té tots els tòpics de novel·la. Després, en conseqüència, l'autor fixa la seva biografia literària a través de l'autor fictici i del narrador i del joc amb les formes autorreferencials. Hi ha un moment que diu, és un home com els altres? Era una dona com... És un home com els altres? Amb les afinitats selectives, hi ha al·lusions velades al Josep Carner dels Fruits Saborosos, a les relacions xilenes que va tenir en aquell moment, l'escriptor Hernando del Solar, per exemple, passant per les molt abundants i explícites citacions literàries, artístiques, musicals i cinematogràfiques. I a més, encavalca la figura del novel·lista amb la vida dels seus personatges, perquè en evocar un d'aquests personatges als seus amics, que són els de les altres novel·les, el Zeni, la Sílvia, la Raya, en Carol, que a més han tingut tots un final feliç. S'han casat tots a Montmorency, ja no com el narrador, com l'autor de debò, Francesc Trabal, que es va casar a Montmorency. Aleshores, metaforitza també la seva condició d'exiliat a través d'una dicotomia, i això em fa lligar-ho amb el començament, perdre, trobar, establerta a la primera novel·la, l'home que es va perdre. Perquè en aquesta darrera, a l'exili, es perd un país sencer, sota les aigües. Un vell món, diu, anterior al 1945. És a dir, anterior al final de la Segona Guerra Mundial. I es troba un continent nou, literalment un nou món feliç i mecànic, a la manera de Huxley, que emergeix ple de promeses i serà un món fantàstic, però que, diu, és un món completament fora de tota fantasia. Si això no és una distopia, a mi que em caigui un d'allò, no m'ha caigut, doncs és una distopia. Trabal insisteix encara en la descodificació de la realitat a través dels mecanismes lingüístics, el sentit del tacte derivat de tocar música en un piano sense cordes, vinculat al silenci integral còsmic a través d'una invenció que és la ràdio muda, per analogia amb el cinema mut dels anys 20, diu, però molt més mut. També amb els problemes de l'identitat i de la multiplicitat, sigui perquè el nom fa la cosa, la heroïna es diu Anna, però el marit se'n divorcia, li diu Aneta i per tant no, ella es divorcia perquè li diu Aneta i per tant li és infeliç amb una altra, perquè ella es diu Anna i no Aneta. Si li diu Aneta és una altra i és com ella quan és Judita i per tant li és infidel. Sigui perquè la banalitat de la vida moderna, el treball de masses paral·lel a l'oci de masses, el treball de masses a les oficines, o sigui, penseu en aquest món, de New York, amb tots els periodistes o tots els treballadors, el treball de masses, tota la gent sortint a la mateixa hora d'edificis immensos, paral·lel a l'oci de masses del cinema, impossibilita la preservació de la personalitat individual, una anticipació del món feliç per global i digitalitzat d'avui. És un visionari. Temperatura és una novel·la visionària. Al llarg de la novel·la, plegada de reflexions sobre les formes artístiques de reflexió de la realitat, treballa extrema la consciència de la ficció com a tal i doncs de totes les instàncies que intervenen en el gènere. S'incrementa l'habitual intrusisme del narrador, que s'estenen consideracions, notes a peu de pàgina, etc. Això després ho farà Caldés a Ronda Naval, o bé apareixen els lectors. Els lectors
estan indignadíssims, apareixen dintre de la novel·la, perquè no troben que l'argument sigui plausible, i aleshores reclamen que, a veure, que ells com a personatges tenen uns drets de tenir unes cases, unes conseqüències, enamorar-se i casar-se i fer les coses que fan els personatges de novel·la i no aquestes barbaritats que els hi fa fer. Llavors demanen de minúcies sobre els seus personatges, diu, a veure, miri, jo soc un seu personatge, però faci el favor. Els personatges, al seu torn, també debaten amb el narrador perquè no hi estan d'acord amb ell, i el lector no està d'acord amb els personatges, però no estan d'acord amb l'autor, i tothom retreu el comportament arbitrari. Diu, a veure, si això no... Això vol dir que és estirar, el tema aquest de fer l'aplicatiu sobre la novel·la per mirar... el porta, per això va ser potser malentesa, perquè el porta fins a una tensió, el porta fins molt extrem, i és un experiment de novel·la pura que, com diu el mateix narrador, sigui inadaptable a l'escena, al cinema o a la ràdio. És a dir, tot el contrari de Cuba di Sánchez o del que provoca Cuba di Sánchez, del Cuba Badis, que va ser adaptat al cinema. Això el Trabal també ho dirà al pròleg. Faig una novel·la que no sigui... que no es pugui fer cap pel·lícula, i això que es pot fer el Titanic, però és que no és el Titanic, clar. I per tant diu, és una novel·la per als gustadors de novel·les. Pel que fa a la resta d'escrits d'exili publicats a la premsa de Santiago, especialment a la revista Germanor, només puc recomanar-vos que llegiu aquest llibre, Els contracops de l'enyorança. Potser plorareu, això és l'altre. O sigui, amb els altres llibres riureu, amb aquest potser plorareu. Perquè són articles autèntics, alguns narracions curtes sobre personatges i costums xilens, però molts evidencien una trajectòria d'una certa il·lusió a l'inici a la desil·lusió amb l'acabament de la Segona Guerra, l'enyorament o la desesperació final. Perquè al començament Francesc Trabal va ser, jo diria, i em sembla no m'equivoco, a banda del Carner i del Bartra a Mèxic, jo diria que dels escriptors exiliats a Amèrica, el Trabal és el que va caure més bé i va tenir més... O sigui, al cap d'un mes d'haver arribat, al diari La Nación. La Nación no és el Mercurio, però tenia aleshores més o menys el mateix tiratge que el Mercurio. I a primera pàgina, encara no feia un mes que havien arribat amb el Florida, el Francesc Trabal, hi havia una primera pàgina que posa escriptor, diu, escriptor català visitó La Nación. Aquí crido l'atenció sobre una cosa. No diu republicano español visitó La Nación, diu escritor català visitó La Nación. És a dir, que té encara aquella cosa que l'havia fet fundar el Club dels Novel·listes, l'Agrupació d'Escriptors Catalans, el secretari de la Institució de les Lletres, bé, tot el que després podeu preguntar si voleu. Però a poc es va desil·lusionant. Oliver deia que Trabal no havia escrit mai poesia, només un vers que feia «Estic tot sol i vaig per un camí». Diu, és l'únic vers que va escriure, «Estic tot sol i vaig per un camí». A veure, quan va perdre el camí, va quedar tot sol, potser enfrontat a una situació irreversible, als fantasmes d'un passat desaparegut i només que ho llegiria i ho llegeixo en dos minuts, i a l'enyorança de la terra i el país que havia deixat. En molts hi ha articles, aquí hi ha un que es diu Les claus, que no se'l llegeixo perquè posa els pèls de punta, i aquest es diu els contracops de l'enyorança. I ara resulta que allò que hem parlat de la memòria afectiva a la qual ha fet la paròdia li serveix a ell, sense fer paròdia de res, per tornar al passat. Dies enrere, un amic meu, elaborador d'un dels millors vins del país, em feu provar un vi ranci. El primer glob em feu cloure els ulls. El perfum d'aquell vi em tornà de cop i volta a casa. M'encastà al paladar el meu estimat Vallès,
amb el seu Sant Cugat castellà, Santa Perpètua, on en cada masia hi havia la bota del racó guardada per a les grans ocasions. El mateix gust, el mateix deix, la mateixa tebió a la Gargamella, els turons del Vallès eren a prop, les esteses de vinya, de blat, els boscos rics de farigola i de romaní, amb les 10.000 cavalleres dels pins de Can Feu i de Can Terrés, els pallers de Polinyà i la vella alzina de Palau-solità, on s'enfilaven els músics per la festa major de setembre, les violetes de Caldes, les roses de Valldoreix, les botifarres de Rubí i les maduixes del Cala Vermella de Cerdanyola, les cireres d'Arbós de Sant Feliu i el moscatell de Sant Vicenç de Castellà, els pollastres de Mollà i les oques de Santiga, i per damunt de tot, un cel blau amb sol de debò, un sol amic que te'n podies refiar, que se't ficava les butxaques i travessava la pell i t'acariciava el cor, i un aire net, transparent, que et treia les brosses de davant dels ulls i fonia la boira i t'acompanyava la mirada fins a totes les bandes, lluny, fins a les muntanyes o fins al mar. És clar, és el mateix vi, dèiem a l'amic, però hi falta alguna cosa. Francesc Trabal, en aquests moments en què escriu això, ja s'havia perdut en una part com a escriptor i va acabar com Oliver va escriure, va directament, potser, morir d'enyorament. Moltes gràcies.